Quan vaig a veure un partit de futbol, el primer que em crida l'atenció és buscar les qualitats individuals de cadascú. El bon passe, el bon control, la velocitat mental és l'únic que em fixo. Aquesta edat s'ha de mirar la tècnica, mai es pot mirar el físic, mai es pot mirar les qüestions atlètiques perquè encara no estan formats. Quan ells tinguin l'oportunitat de jugar o d'entrenar amb aquests grans equips, segurament tocaran el seu somni. Començaran a tocar-lo. Hola, què tal? Ok, número 7, dos blancs. Veuran una mica el que ells somien un dia ser, ho començaran a tocar amb el seu cap, amb els seus peus, amb les seves mans.